sentia la gent com Déu mana, disfrutés, fes feliç a la gent, ho passés bé jo. Allò és el que volia, no? Per arribar a aquest restaurant que avui tenim, hem fet servir coses, és a dir, hi ha gent que assessora hotels, hi ha gent que fan càterings, com nosaltres, doncs nosaltres, com que sabia de fer casaments, jo vivia en una casa que d'haver petit dia vist de fer sempre celebracions, comunions, era el que fèiem a casa meva. Doncs sense voler és l'únic que sé fer, no? Si és clar, el que fem és casaments. El casament el que ens fa servir és on guanyem més cèntims per poder fer el restaurant, que és el que realment ens apassiona i ens agrada. Aleshores, fa 5 anys, quan vaig deixar a casa meva, ens faltava el motor on fer diners. Si no, aquest restaurant gastronòmic no tirava, no? No teníem prou. Si els pares no les deixen.